Va ser imprevist, va ser els millors anys de la meva infància. Perquè érem joves i teníem il·lusió i ens agradava molt. Entonces era el recuerdo bueno, era joven. Venies aquí i podies un par de jugar. Me torno com una criatura. Eso es lo mejor que me ha podido a mí ocurrir, haber nacido dentro de la Ciudadela. L'Escallà va ser el primer alcalde que es va posar a la guerra i ell va donar els terrenos que no eren cultivats, es perdien. Doncs va poder donar horts a la gent perquè mengessin. Tot això d'aquí a fora i a la carretera, tot eren horts. Tot eren horts. Ara, després la gent va guanyar més calés i els va deixant. Més o menys, càlcul 10 a dalt, 10 a baix, però un centenar d'horts hi eren, segur. Jo me'n recordo que tornàvem a negar, a regar, a la patata, mongeta, tot el que plantaven, i sempre veies als horts una persona o altra allà fent el mateix, a cuidar les plantes. El pare anava a pescar, s'ha aparcat amb una barca, i jo em cuidava de l'hort, de regar les plantes, tot, i el diumenge, el meu pare, dissabte i diumenge no treballaven a la barca, venien aquí i sembràvem. Passàvem aquí una hora i mitja o dues aquí al camp distret. Sempre era obert, sempre. Passaves per darrere, passaves per davant, per aquí, era obert. L'hort tots el tenien tancat. Hi havia canyes, tenien tots. No era una cosa, una terra que tothom anava allà, posava 4 claus, no. Els tancaven en canyes, els horts. Cada qual tenia el seu. I d'això vivia molts i molts matrimonis. Tots els que tenien la sort de tenir un hort, doncs tenien menjar de verdura i patates i el que voliessin plantar. I al mig hi havia camp de futbol. Hi havia horts a la dreta i horts a l'esquerra. Nosaltres a l'esquerra teníem l'hort. A sota, aquella torre que hi ha ara, a davant, ja es veuen totes les fotos de les ruïnes, hi ha una torre rodona, abans de l'església, doncs allà mateix, a sota la torre. Uns 150 metres cada un. Alguns n'hi havien de 200 o més, però més grans no. El nostre, per exemple, que eren tots iguals, eren en línia recta tots, saps? Quasi tots eren rectangulars. Cadascú tenia el seu, no sé si a vegades un se'l deixava allà, perquè havia trobat una cosa millor, i agafava un altre, i així anàvem passant. I fèiem de torre a torre, tenia l'hort jo de torre a torre. Era el més gros que hi havia aquí a les muralles. Jo vivia allà on hi ha la sirena ara, i quan arrencàvem les patates, portàvem la bicicleta, un sac la bicicleta, mig un costat i l'altre,
portava a casa, els buidava, tornava a venir cap aquí i sempre teníem patates per tot l'any, més la que repartíem. Ui, almenys n'hi havia 500 o més. Sí, perquè era tot a dins, a fora, tot era ple d'ors. Tothom volia anar aquí perquè és ric d'aigua. Aquí només feies una mica d'allò i ja te sortia l'aigua de seguida, perquè l'aigua dolça estava retinguda per l'aigua del mar. M'entens? I com l'aigua dolça s'assecava, l'aigua del mar adelantava. I a vegades estava mig dolça i mig salada. Un pou amb una puanca, amb la galleda, posava la galleda a l'aigua i amb la puanca hi saves a l'antiga. I feies una canal a la terra, l'aigua la bocaves de dintre un safareig gran, que feia de tina, diguéssim, i d'allà obries i anava per tots els canals que havies fet amb una aixada. Feies canals i anaves regant tots els recs. Era fàcil, però manual, tot manual. Hi ha aigua potable, perquè bevíem nosaltres d'aquella aigua. Nosaltres en bevíem. Sí, era potable. Com van començar a fer les obres de regar les ruïnes de dintre de muralles, se'n deia, van desaparèixer els horts per arreglar-ho. 40 anys segurs que se fa, més de 40 anys fa que van començar a arreglar les ruïnes per dintre i van treure tots els horts. Tot eren nous. Ara, després la gent va guanyar més calés i els va deixant. La gent anava a treballar i qui tenia de cuidar-se els horts? Les dones no. Les dones anaven pels hotels a treballar. Com la gent començava a venir de Barcelona, de Figueres, tot allò. Després es va començar a construir-se de veritat. I esclar, els horts i tot això es van perdre. Conté la part de darrere de les muralles, el mas de mates i tot allò, tot eren horts. Tot eren horts. Era un camp que quan t'estiraves a terra t'hi deixaves la pell. Només estava maco quan era el dia de la festa major perquè el despedregaven i l'arreglaven una mica per la festa. Però els altres dies, quan feia una mica de vent, sortia altra vegada la pedreta. Però era un camp que m'agradava molt. Ens agradava a tots, vaja, per jugar-hi. Allà es va fer quan acabava la guerra, com que allà on hi havia hagut el camp de futbol, que és allà on hi ha les cases barates, van fer refugis, doncs allà aleshores van dir que buscar un camp i van agafar la Ciutadella, que era l'únic lloc que hi havia. El camp de la Ciutadella va començar en el 39. Cap al mig del 39. Jo vaig començar en l'any 43 a jugar amb els Roses, perquè va ser quan me van llicenciar. I fins a l'any 53, 10 anys. Jo vaig començar molt jove, Jo a 17 anys ja jugava amb el primer equip. El que passa que era de Roses, si hagués sigut de Barcelona, sempre dic que poder hagués triomfat més que aquí, perquè era molt valent jo, No tenia massa classe, però era molt valent. Vaig plegar a 28 anys perquè vaig tenir un problema de fetge i no sé què, i vaig plegar. Vaig anar a jugar un any que aquí a Roses no hi havia futbol, vaig anar a jugar amb el Fortià. Ens venien a buscar aquí amb un taxi, 4 de Roses, i ens donaven 5 duros. Allà em vaig fer una nòvia, com sempre. I, bueno, en fi, coses d'aquestes. Com era, sí, exactament, te podria dibuixar, però de jugar havia jugat molt poc, amb els juvenils, d'aquella manera, no? Perquè això ja es va... El Roses va pujar més de categoria i després ja es va anar a jugar en un altre camp, però jo aquí havia jugat, sí, havia jugat. Però jo les feines era ajudar amb el meu pare, que el meu pare és el que se'n cuidava, de portar les gracioses que havien a mitja part, de marcar el camp,
érem uns buscarons, fins inclús havíem anat a Vilajuïga perquè no hi cabien al cotxe i ell anava amb bicicleta i jo darrere d'ell. Vull dir... Jo havia jugat molt, tota la meva vida he jugat allò. Mira, des que era petit, ja com el president de Rosa va ser en Buscarons, el senyor Agustín Buscarons, ell a casa seu anava a inflar les pilotes amb aquella manxa manual, xap, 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 inflàvem les pilotes, que eren de cuiro, fotíem cada pilota amb el cap i feien mal. Ben bé al centre de tots els horts. Era el centre, un camp quadrat, I al final, després del camp, a uns 50-60 metres, allà hi havia, a dintre la paret de Moralles, hi havia com una nau, diguéssim, que allò el feien servir de vestidors. Nosaltres allà ens vestíem, sense dutxa. Una cova d'aquelles feia servir per vestuari, però jo em vestia a Can Rigau, però la majoria s'equipaven allà a les muralles, allà a la Ciutadella, a dins d'una cova d'aquelles. Segons els de Vilajuïga ens deien en sardineta. A l'escala no mos podíem d'allò, tragar. Però no mos deien de tot, mos deien ànecs a Roses, perquè érem d'en Mar, doncs, I ells també eren ànecs perquè també hi anaven, però mos deien ànecs, els ànecs. I aquest partit que et dic, mos van tirar 2 ànecs del camp amb els colors dels Roses. Jo hi havia festejat a l'escala. I cada vegada que passava pel carrer sortia algú de la porta i em deia Mac, Mac! Els que jugàvem allò, jo els diria tots. Amb el Glef com d'allòs. Després jugaven Donat, se coneix els nois Donat, no? Doncs aquell era el lateral dret, el central aquest amb Buscarons, que et dic, i després jo. I després a la mitja jugava Antonet, el que l'expresident del Pòsit en Fondacaba, i a l'entera jugava de Roses, jugava 1 o 2, i els altres eren soldats, que hi havia molts de soldats abans que jugaven aquí. Va venir un a l'esquerra, que era del Mollet, que es deia Coll, Vilielles i Coll, que feien diablures. El més especial és en l'Agustí Buscarons, que era el que pagava, el que buscava els calés, el que buscava els jugadors i el que ho remenava tots els papers. Des de l'Agut. Aquí, Agustí Buscarons i els altres eren els seus afiliats. Hi havia molta afició, Clar, vam anar a jugar amb l'Hospiac a Figueres per eliminar-nos d'això d'allò i vam ser campions. 2 anys seguits va ser el Roses campió, Jo el primer any no jugava per això, Campió de la província de Girona, Hi havia un bon equip. Sí, venia gent, però era més casolà, ja ens cobrava una entrada amb el mitja, però tampoc la gent tenia calés. Hi havia molta gent que pujaven per les parets i miraven, tampoc hi havia cap. Quan tal que fessin pel gastos n'hi havia prou. Al contrari, més aviat molts que jugant al futbol tenien que pagar calés. Si escolta, quan fèiem desplaçaments, amb els Roses que vam quedar campions, els soldats tenien un camió i emplenàvem el camió i gent i allò, escolta, hi havia una afició, però no hi havia, el que dius tu, no hi havia res més, I la gent, doncs mira, i l'equip anava bé i molta gent. Els desplaçaments hi havia sempre un autocar ple. A més es feien sardanes, si coincidia amb una festa assenyalada i el Rosa jugava aquí, es feien sardanes que... El dia que vam fer Pubilla, a la Sílvia Sallent, d'en Joan Bataller, actual, la van fer Pubilla i van fer un partit de futbol allà. I era una festa agradable, la gent vivia una cosa que ara ho veus i no et sembla tant perquè hi ha la televisió, veus els partits, però vull dir, abans era un gran al·licient, Nosotros llegamos sobre el año 63, sobre este mes, a principios de marzo, en el año 63. Vinimos porque mi padre llevaba aquí ya 2 años trabajando. Y entonces mi madre, habíamos nacido ya 3 en el pueblo, en Caña, Granada, vinimos aquí con él, porque ya nos dio el señor Dalmau, con el que trabajaba, le dio la vivienda aquí y nos vinimos para acá. Pues yo vine, había
había dos hombres de mi pueblo, del pueblo que yo soy, de Cañar, de Granada. Había aquí, yo les escribí una carta si había trabajo, me dijeron que sí, que viniera, que había trabajo. Estaban derribando las murallas y me metí a trabajar aquí en las murallas, a derribar murallas. y ahí luego ya el señor Dalmao y él nos arreglaron una vivienda un poco para pobres, ¿no? Pero muy buena vivienda, grande. Eso es donde habían estado los caballos antiguamente, en el tiempo de la guerra, habían estado los caballos, pero la atajaron, o la atajamos, y hicimos como habitaciones, ¿no? Como habitaciones, aunque no subía al techo, que están ahí enfrente. Pero ahí estuvimos... Nada, poco tiempo. Después nos dieron otra barraca más para abajo. Luego ya fuimos a vivir allí cerca, donde está el árbol, un poquito más que para allá. En una barraquilla que estaba muy bien. Estaba muy bien. Y ahí estuvimos. Y nos venía muy bien también porque no pagábamos ni luz, el agua la sacábamos del pozo que era buena para beber y para bañarnos y para todo. Y no pagábamos luz, ni agua, ni alquiler, y mi padre tenía trabajo, pues aquí estuvimos entre 8 y 10 años viviendo. Y para trabajar, para derribar las porque murallas. Porque al principio... Solo quedaban 2 torres, aquella torre, la iglesia y algo más. Dejaban, había una maqueta que estaba delante de la portada, había una maqueta muy bien hecha, con lo que se iba a hacer, con todas las carreteras, con la iglesia, con todo lo que se iba a hacer, una maqueta preciosa delante de la portada estaba. Sí. Pues yo nací aquí dentro de la Ciudadela y marché con la edad de 8 años de aquí. Fui a vivir al pueblo. Mi familia trabajaba en la construcción. Ellos trabajaban en la construcción. Pues mira, nuestra rutina era irnos al colegio por la mañana, veníamos al mediodía, volvíamos a marchar. Pero mi madre siempre nos venía a recoger cuando era más pequeña. Después, ya cuando nosotros pudimos venir solas, ya veníamos solas y la verdad, muy bien, todo muy bien. La gente muy maja, todo muy bien. Vaig vindre aquí a la Ciutadella amb 3 anys i vaig viure aproximadament fins als 12-13 anys, aproximadament, any amunt, any avall. Exacte. Però, evidentment, tots aquests anys que nosaltres vam viure aquí, pues, va ser, a veure, recordo jo els millors anys de la meva infància, perquè era una cosa que, mira, sorties, no tenies por de res, i això que hi havia bitxos per tot arreu, tot eren arbres, tot eren bardisses, no està com ara ni molt menys. Feia com por. Era com si hi havia les pel·lícules aquestes de la jungla, que entres allà i veus, només senties zip-zap, animalons que corrien, però la veritat estàvem tan acostumats que no en fèiem ni cas. El pare era xatarrero, arreglava paraigües, arreglava paroles, arreglava tot el que el poble li portava perquè era l'únic que havia aquí a Roses. I llavors vam anar una temporada a fer pous a França. I llavors li va sortir el treball d'escombriaire, o sigui, de basurero a l'Ajuntament, que hi havia un carro i un cavall. Había lo menos de 6 a 8 familias, había, sí. Bueno, éramos todos pobres, ¿no? Como éramos todos más o menos de la misma situación, digamos. Pero pues era buena gente, no se veían aquí peleas ni nada. No había peleas, la verdad. Cada uno vivia en su casa. En su casa, fuera, i això. Aquí de gana gens ni mica, perquè era entre ànecs, conills, pollastres i porcs. Estàvem fins a dalt de tots ja. El que deia que els que vivien aquí quasi tots tenien un hort. I el que no tenia gallines tenia pollastres, i el que no tenia pollastres tenia conills. Vull dir, n'hi ha que se dedicaven a vendre'ls i per ells, i nosaltres, l'únic que nosaltres veníem era els porcs. Allà darrere els criàvem, perquè clar, aquí no podíem tindre, si n'hi havia 40 o 50 o 60, no els podíem tindre aquí. Una familia, pero grande. Éramos todos una familia. Dara lo mismo que fuera blanco, negro, azul, es igual. Éramos todos una familia. Ya ves tú, nos lo conocíamos todo. No había peligro de nada. Aquí nunca nos habíamos hecho daño. Nunca. Yo sobre todo me acuerdo lo felices que éramos, yo y mi hermano, porque corríamos todo esto. Nos metíamos por las cuevas que hay por ahí, por aquí, en la iglesia, lo corríamos todo, teníamos mucha libertad.
tenía un hermano que tenía una moto que corría por aquí, no tenía entonces ni carnet ni nada, le cogía la moto a mi padre con la que iba a trabajar, nos subíamos los tres mayores y los recorríamos todos, éramos muy felices, la verdad. El campi estaba allí abajo, donde está la entrada ahora principal, un poco hacia la izquierda, digamos, ahora nos coge a la izquierda. Había Sí. un campi allí y tenía su entrada por allí. La Y muralla. entrábamos nosotros por ahí, al lado del por allí. campi, es por donde nosotros entrábamos a la barraca, Había- digamos, que teníamos. Allí donde dices que había el campi, pusieron Sí. unas colchonetas. Ah, sí. Allí mi hermano por la noche se escapaban y se iban allí a saltar. O sea, un año muy feliz, la verdad, que sí. Perquè estic molt, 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 molt contenta dels anys que vaig passant aquí. A part de que no teníem les avantatges que hi ha ara, No teníem ni aigua, ni llum, ni res, però érem feliços. Sobre todo me acuerdo de una señora que se portó muy bien con nosotros, que todo el mundo la conoce en Rosa, la señora Fina. Con ella nos llevábamos muy bien, muy buena persona. La Fina era una dona molt, molt, molt bona. Tenia molt bon cor, era molt solidària, no li importava fer favors a qui fos. Nosaltres, ella una vegada va agafar una pulmonia i com estava sola, doncs, entre tots els veïns, una li feia un plat de caldo, l'altra li feia una mica, i bueno, va vindre el metge, evidentment, va vindre el senyor Cortada, tenia que fer repòs, perquè abans no havien els adelants ara de medicina, i entre tots doncs, la van cuidar, no la deixàvem, perquè s'ho mereixia, això i molt més. Y la Fina siempre se venía allí con nosotros a charlar. venía mucho. Teníamos buena amistad también con las personas que vivían con nosotros y con otra gente de por aquí. Sí, no tratábamos Y era muy buena mujer, con todos que había. I com era del poble del meu pare, del Campello, i la família teva va venir al Campello, allà n'hi havia dues famílies del Campello vivint, i ella vivia sola, la Fina. Doncs recordo que a vegades venia a ajudar la meva mare a fer les feines de casa, saps? Perquè la meva mare tenia 6 fills. Ella, todo muy cariñosa con nosotros, siempre se ha portado muy bien, como si fuera para nosotros una familia más. Quan hi havia una dona que tenia part o alguna cosa, ella de seguida venia, podia ajudar, o sigui que era molt comunicativa, molt solidària. La part exacta és molt humanitària, cosa que ara, per desgràcia, n'hi ha poca. Doncs a vegades ella venia i feia feina. I havia dinat algunes vegades amb nosaltres a casa. Esta señora sí la quemaron aquí dentro de su casita. El que jo no entenc el per què aquesta senyora, com va estar aquí, no va tindre cap problema, que jo me'n recordi. Però al anar-se'n d'aquí va ser com va començar a tindre els problemes, que jo ho vaig dir, la van intentar cremar viva. Però estant aquí, no, perquè tothom, a veure, era el que era la seva vida i ningú tenia que fotre res, m'entens? Mala gente que hay en la Había vida. mala gente por el mundo, y no sé qué le hicieron, si la quemaron, la quemaron. no sé. Bueno, cuando le hicieron perrerías, ¿no? Le hicieron de todo a la pobre mujer, la verdad. La mala gente. Molts homes abusaven d'ella. Abusaven, l'enganyaven amb un caramel com un crio. És un record que tinc. Havia treballat moltes vegades a casa meva ajudant a la meva mare a limpiar la casa. Però ja t'he dit, era un tros de pa com a dona sentimental, diguéssim, i una dona que tothom que va voler, sobretot els militars, es van aprofitar d'ella.
era el punto de encuentro, que es lo que te digo. Puso el hombre el bar, que le puso el bar de la muralla, se llamaba, y empezábamos, pues vinieron al principio pues, las cervecitas y todas estas cosas. Ya te digo, esto era el punto, pues claro, la gente, pues aquello de que, ¿a dónde nos vemos? Pues claro, ahí pues ya la gente había cogido este sitio aquí como punto de referencia, la muralla, que pasaba por aquí, a veces venía con el coche, lo que sea, o a veces que iba para el coche, y aquí se juntaban pues la gente, los traficantes no, los que se dedicaban a vender para su consumo, porque ellos lo que estaban haciendo, vendiendo papalinas, que casi todos están muertos. Y aquí había mucho jaleo y esto, pero yo solo que hacía de paso, alguna vez que otra, sí que me he parado a comprar, si no he visto en otro lado, me he parado aquí. Por ahí abajo, que hay por la parte de atrás, cuando bajas aquí, ahí hay un caminito que haces esto, y luego hay 2 o 3 cuevecitas por ahí, se conocen, no sé si aún estarán, que seguro que están. Se metían ahí, algunos vivían ahí también, pero ya también se metían ahí, bueno, pues metíamos y se metían ahí y se quitaban, se metían su dosis. De ahí murieron 2 o 3 también aquí en aquí en las cuevecitas de aquí atrás. Esto estaba lleno de hierba y estaba todo así, no se veía tan arreglado como está ahora. Y ya no puede entrar así como antes, claro, a veces pues, si venía de Santa Margarita, a lo mejor venía la policía siguiendo cualquier cosa, pues la gente pues, y tenía también su huequecito ahí para esconder sus cosas. Y aquí bastantes chicas que se ponían, venían las que ya esto desamparadas, pues ahí se juntaban y luego pues se buscaban su dinerico, haciendo con los... Pero estaba todo esto, la galleta aquí, hasta los del terrazo, se ponían aquí toda la cartera. Y nada, bueno, por lo menos sí había 10 o 12 chicas ahí, más que todo era aquí, que venía, y claro, muchos vivían ahí, entre las barracas por atrás, y claro, pues se juntaban aquí. Venían aquí, se sentaban, y ya por la mañana, a la primera hora, ya estaba aquí el mercado, ahí afuera, ahí atrás, estaba el mercado abierto. Que a veces si no había nada, madre mía, se volvieron la gente loca, si no tienes para el consumo, hasta que no llegara el que tuviera que traer, pues... Pero ya empezaron a venir ya esto que si redada con la policía, que esto va y venga esto, hasta que ya se fue limpiando un poco aquí el tema sobre esto de las murallas. El concepto que yo tengo de las murallas, pues claro, era cuando este que se metió aquí de la heroína, que todo el mundo, claro, ¿a dónde podemos encontrar? Gente. Ir a Rosa a la muralla, verás cómo ahí encontráis. Y bueno, aquí se juntaba gente ya te digo, de Francia, de Gerona, de todos los alrededores de la comarca. Venía gente aquí porque estaban enganchados de Figueras, incluso un montón de gente. No había en Figueras lo que había aquí. Que en Figueras luego hubo allí en el barrio chino un poquito, pero nada, aquello después limpiaron el barrio chino rápido y aquello duró poco. Pero la gente que quedaba ahí, pues venían aquí a esto.
Per mi sempre ha sigut les muntanyes. La gent de la meva edat, diguéssim, més o menys, més alt, més baix, sempre serà les muralles.